senyors, benvinguts a la cerimònia de lliurament del Premi Catalunya de l'Esport 2010. Amb tots vostès, en directe, des de l'estudi de TV3, Xavier Valls i Òscar Fernández. Què tal? Cada xingots que fa avui aquest plató, Aquesta nit us ho passarem bé, ja ho veureu. Ja sabem qui és el protagonista de la nit, això ja ho tenim. Però el que no sabeu és les sorpreses que ens esperen. De fet, ni ell mateix ho sap. Ni tampoc les persones, els protagonistes que ens acompanyaran i que han estat importantíssimes, fonamentals en la seva vida, en la seva carrera. Aquí comença el lliurament del primer Premi Catalunya de l'Esport. Una festa que volem compartir amb tots vosaltres. Una nit, un programa de televisió que volem compartir amb tots vostès i que conduirà també l'Òscar Fernández de Catalunya Ràdio. Potser la seva carn no us sona massa, però segur que la seva veu sí. Doncs bona tarda a tothom, perquè aquesta és una cerimònia que s'emet conjuntament per TV3, per Televisió de Catalunya, també pel nou canal temàtic, per Esport 3 i també per Catalunya Ràdio. I és que van ser precisament els espectadors de TV3, també els oients de Catalunya Ràdio i els internautes a través dels esports.cat els que van triar amb els seus vots els 10 finalistes al Premi Catalunya de l'Esport. Per tant, els 10 millors esportistes catalans d'aquest any 2010. De fet, quan vam començar aquesta votació a través d'internet, votació que heu fet tots vosaltres de manera popular, ens vam adonar del gran potencial esportiu que té aquest país. Ens vam adonar de la gran quantitat d'esportistes excepcionals que tenim. La tria ha estat difícil. Aquests són els 10 finalistes del primer Premi Catalunya de l'Esport. Toni Elias, campió del món de Moto2. Pau Gasol, doble campió de l'NBA. Pep Guardiola, entrenador del Barça de les 8 copes. Xavi Hernández, campió de la Copa del Món de Futbol i finalista a la Pilota d'Or 2010. Kilian Jornet, 4 cops campió del món de curses de muntanya. Joan Carles Navarro, campió de l'Eurolliga 2010. Gerard Piqué, campió de la Copa del Món de Futbol, defensa del Barça de les 8 copes. Carles Puyol, campió de la Copa del Món de Futbol, primer capità del Barça de les 8 copes. Joaquim Rodríguez, guanyador de la Volta a Catalunya i 8è classificat del Tour de França. Laia Sanz, 10 cops campiona del món de trial femení. I el jurat del Premi Catalunya de l'Esport ha decidit concedir el guardó del certamen a Xavi Hernández i Creus, jugador del Futbol Club Barcelona. Nascut a Terrassa l'any 1980, té en el seu palmarès, com a títols més destacats, amb el Barça, 5 lligues espanyoles, 2 Champions, un Mundial de Clubs i una Copa del Rei. I amb la selecció espanyola, una Copa del Món i una Eurocopa. Enhorabona, poden d'aquests fills. Enhorabona. Enhorabona, Xavi. Has guanyat un munt de títols col·lectius, individuals. Què significa per tu ser el millor esportista català de l'any, aquest Premi Catalunya de l'Esport, el primer de la història? Home, és un honor molt gran. Primer perquè és el primer premi, no? És històric i un privilegi. La veritat no m'esperava tanta gent, estic una mica al·lucinat. I tants esportistes, tants exesportistes, i bueno, he vist els nominats, els finalistes, i realment és fantàstic, no? Estic molt content, és un privilegi estar aquí i ser nominat com a millor esportista català de l'any, doncs, Exacte, anava a dir
doncs espera, Xavi, aquí tenim el premi, no te'l donem encara, te l'hauràs de currar una miqueta més, una miqueta només, sí. No hi ha dubte que Xavi està en un moment excepcional, potser el millor moment de la seva carrera professional, però no hi ha dubte que això no és flor d'un dia. Estem parlant d'un esportista amb un currículum excepcional, estem parlant d'un futbolista que presenta un full de serveis que difícilment ningú podrà igualar mai. Vaig triar Ronaldo, l'any passat vaig triar Messi, però aquest any triaria Xavi Hernández. Això ho diu Michel Platini, és el president de la UEFA, però sobretot és un futbolista excepcional, un dels millors migcampistes que hi ha hagut mai i que juga al teu lloc. Què et diu això? Home, doncs també una satisfacció personal enorme, no? A part, he tingut relació amb ell, he parlat amb ell, vam xerrar a la final del Mundial, em va demanar la samarreta de la final, vam estar xerrant i realment és un privilegi, és tot un honor, la veritat, com la tingui això de la meva persona, doncs un èxit també i un orgull. Escolta, Xavi, deia al començar que, evidentment, aquest premi és per tot el que has guanyat amb el Barça i també amb la selecció espanyola i que presentes un currículum de títols que és difícilment igualable. Anem a repassar una mica els títols que has guanyat en la teva carrera professional, anem comentant-los amb tu mateix. I aquí està l'Eurocopa, que va guanyar amb la selecció espanyola el 2008. Èxit amb la selecció espanyola, el primer gran èxit amb la selecció absoluta, podríem dir. La Lliga que vas guanyar el 2008-2009, una temporada on ho veu guanyar tots, aquests títols. Aquí estem veient les imatges també de la Copa del Rei. No sé, tu com vas començar, Xavi? Tu esperaves que algun dia arribaries a col·leccionar tants i tants títols? No, la veritat és que no. Jo de petit somiava jugar al Barça, com qualsevol persona, qualsevol futbolista que comença a jugar, que té somnis, i la meva intenció era jugar, guanyar-me la vida al món del futbol. Sobretot a casa hem sigut molt culers, hem viscut el Barça des que tenim consciència i la meva intenció era jugar al Barça, però evidentment que tot això ha superat els meus somnis, no? Aquesta Eurocopa, el Mundial, aquests títols amb el Barça, el triplet, l'any de les 6 copes, tot realment ha sigut fantàstic, no? Supera tots aquests somnis que tenia de petit. Estem veient també la Copa del Món aconseguida a Abu Dhabi, tots els títols possibles en el món de futbol els ha aconseguit Xavi Hernández. Deies que era un somni que deies com vas començar, el que passa que hi ha qui deia que s'ha d'anar en compte amb els somnis perquè algun dia es poden fer realitat. Què és el que t'ha passat? Sí, realment ha superat, com et deia abans, no? Aquest és el dia del meu debut. Aquests són sí moments. Fa 2 anys, el debut a Mallorca que a més vas marcar. Sí, vaig tenir la sort doncs, que al minut 15 pràcticament, si no recordo malament, doncs vaig fer aquest gol i això em va donar una confiança terrible. Realment em van ajudar tots els companys que tenien més experiència, els veterans. Doncs bé, va anar tot com esperava, no? Realment amb molta confiança, la pena que vam perdre aquella Supercopa, però... Un gol decisiu, Xavi, el de Valladolid. Tu eres conscient aquí que li estaves salvant el coll a l'entrenador Angal? Sí, això es deia, que publicava que podia anar al carrer. Bueno, estàvem en una situació difícil i vam anar a Valladolid. Era un camp difícil aleshores i vaig aconseguir aquest gol per l'equip, doncs, que va ser important. Després vam guanyar la Lliga i tots contents. Gol de fantasia. Això no és un gol, això és una obra d'art, Xavi. Bernabéu, passada de Ronaldinho i rematada acrobàtica de Xavi. Sí, aquest gol és fantàstic, no? La passada, l'execució, realment és un dels millors gols que he fet i pel que significava també, no? Era pràcticament l'últim minut al Bernabéu i significava també un canvi de cicle per tots nosaltres, vull dir que doble satisfacció. Clar, que tu has jugat amb jugadors llarga que Déu-n'hi-do. Messi, Ronaldinho... Sí, he tingut la sort de compartir vestidor amb cracs mundials i a part bona gent. Vull dir que realment tots els que han anat passant, que han sigut cracs i han marcat diferències, han sigut bona gent. Aquesta crec que és la primera lliga amb Rijkaard, amb Ronaldinho. Sí, la veu guanyar al Camp del Llevant. La primera lliga, sí, ens va costar molt, vam patir una època de 5 anys sense títols, ho vam passar malament, però al final s'aconsegueix la segona lliga en el meu cas, però realment va ser dur, aquella època de 5 anys va ser dur. Això significa
canvi generacional. Estem veient grans moments, però també n'hi ha hagut de molt durs. Aquí et veiem pujant la muntanya de la Mola. Quantes vegades vas pujar per recuperar aquella lesió de creuats? Sí, encara hi pugem. L'altre dia vam pujar amb l'Emili també i amb el Milito. Això va bé per les cames. Vaig tenir la sort de conèixer l'Emili Ricard, el Ramon Cugat. Em van cuidar, vaig tenir els millors medis per recuperar-me aviat i perfecte. Ha sigut el pitjor moment de la teva carrera professional, aquesta lesió? Crec que sí, diria un dels pitjors, però també aquells 5 anys sense guanyar títols i ser criticat aquí a casa teva, allò també és molt. I aquest un dels millors, la final de Roma? Sí, penso que el millor. Aquest el millor, per el que significa guanyar una Champions amb el Barça, pel partit que vam fer, perquè va sortir un partit rodó, a nivell individual també. Bé, content, tinc un record extraordinari. Perquè recordem que tu vas ser a la final de París, però no vas poder jugar perquè just sorties de la lesió dels creuats. Sí, a part tenia aquella espineta clavada, no?, de no haver participat a la segona Champions, la primera nostra d'aquesta generació, i la vaig treure a Roma. Hem vist en aquestes imatges